a l'equip de professors i professores del Departament d'Organització d'Empreses de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Industrial i Aeronàutica de Terrassa de la Universitat Politècnica de Catalunya. El desenvolupament del projecte Video Streaming, integració de vídeos docents de baix cost a Atenea, com a nova eina d'ensenyament i aprenentatge per a l'estudiantat d'enginyeria. En representació del col·lectiu, recull la distinció Pep Simó com a responsable del projecte guardonat.